Hola, bones! Sembla que mica en mica ja anem sortint d'aquesta situació de confinament. Mirem de mantenir-nos amb una actitud prudent i respectuosa per tal de poder deixar enrere ben aviat tot aquest tema de la quarantena. I aquí estic, de nou, en l'espai improvisat del menjador de casa meva per fer-vos una proposta. En aquest cas, la dinàmica que us presento avui a mi em serveix molt per moments en els que em noto molt carregada, molt pesada, i també per aquells moments en els que sento com una mena de malestar interior i no acabo de saber ben bé què em passa. Us passa de vegades, aquesta mena de malestar que no saps ben bé d'on ve? Doncs en aquells moments faig servir aquesta dinàmica, que és una dinàmica de neteja energètica, per a la que farem servir unes boles de colors imaginàries que anirem a buscar per sobre del nostre cap i farem baixar a través del nostre cos. Tu segueix-me, jo et guio. Agafarem una postura estable, amb els peus una miqueta més separats de l'amplada de la pelvis i els peus ben arrelats a la terra. I des d'aquí, agafant impuls, flexionant i estirant els genolls, anirem a buscar la primera bola de color. En aquest cas serà una bola de color vermell. Llavors anem a buscar aquesta bola per sobre del nostre cap i mica en mica l'anirem baixant en direcció al cap. I amb aquesta bola de color vermell ens anirem netejant de l'excés de por i d'inseguretat. I mentre la bola baixa, la por i la inseguretat van abandonant el nostre cos. Respira d'una manera lliure i espontània. I agafant impuls anem a agafar una segona bola de color per sobre del cap, en aquest cas una bola de color taronja. I en la mesura que vas respirant i aquesta bola de color taronja va travessant el teu cos, et vas netejant de l'excés de culpabilitat, de vergonya, i ves notant com arrossegues vergonya i culpabilitat cap a baix fora del teu cos, amb aquesta bonica bola de color taronja. I respirant agafes impuls i vas a buscar, anem a buscar una bola de color groc, amb els peus ben arrelats a la terra. I mentre aquesta bola de color groc va baixant a través del teu cos, ens anem netejant de l'excés d'irritabilitat, de l'excés d'egoisme que pugui haver-hi en nosaltres. I nota com tot això s'arrossega cap enfora en direcció a la terra, sortint del teu cos. I inhales i agafes una nova bola, aquesta serà de color verd. I amb aquesta bola de color verd, en la mesura que la vas fent passar a través del teu cos, et neteges d'un excés de ressentiment que pugui haver-hi, d'un excés d'enveja, si n'hi ha. Totes aquestes qualitats, emocions, estan presents en tots nosaltres, és natural, i de vegades estan una mica en excés. Llavors aquestes boles ens serveixen per deixar anar una mica tot això que ens impedeix viure amb plenitud i felicitat. I agafant aire, puges els braços amunt, i ara agafem una bola de color blau. I anem fent baixar mica en mica aquesta bola de color blau. I amb aquesta bola de color blau ens anem netejant d'aquelles actituds una mica obsessives, d'aquells pensaments recurrents als que els donem moltes i moltes voltes. Doncs ens anem a netejar una miqueta d'això, una miqueta, ni que sigui. I braços amunt per anar a buscar una bola de color lila. Visualitza aquesta bola de color lila i mentre aquesta bola va baixant a través del nostre cos, així superbé, ens va netejant de
d'aquells vells patrons, d'aquelles creences limitants que potser ens han servit en algun moment i que ara ja no ens són útils, s'han quedat obsoletes. Llavors anem a netejar-nos una miqueta d'aquests vells patrons que ja no ens serveixen. Així, superbé. I ens queda la bola blanca que anem a buscar aquí dalt per sobre el cap i que mica fem baixar a través del nostre cos per netejar-nos, en aquest cas, de supersticions, per netejar-nos una mica de desconfiança, per netejar-nos una mica d'arrogància. I ve sentint com tot això que pesa i que carrega va sent arrossegat a través d'aquesta bola de color per sortir fora del teu cos. I finalment, braços amunt per agafar una bola multicolor i amb aquesta bola multicolor ens anem netejant de totes aquelles actituds residuals. Tot allò que hagi pogut quedar que et generi malestar. Tota aquella negativitat, pessimisme. Vas arrossegant-lo fora del teu cos amb aquesta bola multicolor. Sentint com totes aquestes boles de colors, han anat desapareixent, deixant el cos i la ment molt més lleugers, com una ploma. La teva respiració una miqueta més fluida, amb una mica més de consciència de tu mateix, de tu mateixa, i espero que amb una mica més de benestar. Fes servir aquesta dinàmica sempre que ho necessitis, sempre que et vingui de gust, i ens veiem ben aviat. Cuida't moltíssim. Una abraçada per tots i per totes.